al matí de Catalunya Ràdio. I el primer secretari del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Pere Navarro. Molt bon dia. Hola, bon dia. Què no li agrada d'aquesta declaració de sobirania del poble català? Bé, miri, el que no m'agrada és perquè marca un camí, marca el final d'un camí, que és la independència. Per tant, quan nosaltres vam parlar sobre el dret a decidir, que és una mica el tema de tota aquesta qüestió, el que vam dir és, escolti, nosaltres reconeixem que el poble de Catalunya té dret a decidir sobre el seu futur, però en tot cas el document que se'ns va fer arribar ahir el que indica no és només el dret a decidir, sinó que el dret a decidir és un pur tràmit per arribar a l'estat propi, per arribar per tant a la independència, que és un projecte amb el qual vostè sap molt bé que no coincidim en absolut. En qualsevol cas, vostè creu que, eh, que Catalunya, eh, és a dir, que acorda declarar la sobirania democràtica del poble de Catalunya com a subjecte polític i jurídic, vostè creu que, el poble de Catalunya és un subjecte polític i jurídic? Jo ho crec. Jo crec que això ho hem d'encarar des del punt de vista de l'aprofundiment democràtic. És a dir, necessitem un aprofundiment democràtic. La democràcia del que ens vam dotar fa més de 30 anys ha d'evolucionar i, per tant, hem de donar instruments a la gent per poder opinar sobre les coses importants de la seva vida. És important per les persones saber quin tipus de vinculació volen amb la resta d'Espanya. Hi ha alguns que es volen separar, i el document del, dels partits del govern indica això. Hi ha altres que tenim un projecte diferent, que és la reforma constitucional per arribar a un estat federal que ens permeti conviure molt millor, i per tant, dins d'aquest aprofundiment democràtic, doncs, escolti, que la gent pugui pugui opinar sobre aquestes qüestions i sobre altres qüestions també, perquè jo recordo que tenim a sobre la taula també una proposta de consulta sobre les retallades que van fer els sindicats uh -huh. i a la que alguns partits li vam donar suport. Abans, però, necessitem aquest dret a decidir. És a dir, eh, vostè, d'aquest document, què és el que li falta per donar-li suport o què és el que li sobra? A mi en aquest document li sobra eh, un projecte que és un projecte que és molt difícil, impossible que compartim, que és aquest projecte independentista, perquè tu no pots plantejar un document en el qual el dret a decidir, és a dir, per tant aquesta consulta que es vol fer al poble de Catalunya sigui simplement una etapa o un tràmit per arribar un eh, futur independent, eh, amb un futur estat independent, etc. Per tant, el que li, el que li falta és qualitat democràtica, el que li falta és capacitat de diàleg, el que li falta és capacitat de consens. Per tant, ha sortit aquest document, insisteixo els partits de Convergència i Unió, que republicana, però jo crec que amb, amb molt poca capacitat de ser consensuat amb altres partits, que com vostè sapi que acabem de dir, defensem el dret a decidir, però també defensem que eh la gent pugui decidir no només una cosa, sinó altres, altres coses. No? Això s'ha de votar el dia 23. Uh, eh, iniciativa deia bé, que, que ho mirarien, que ho estudiarien, que hi ha coses que no els acaben d'agradar, però no descartava que, que es pogués arribar a un acord que el 23, i la CUP tampoc. El PSC ho descarta? Amb aquest text, absolutament. El que passa és que d'aquí al dia 23 han de passar molts dies. Nosaltres, vostè sap que sempre estem disposats a dialogar. Nosaltres tenim un projecte que és diferent en el que compartim el dret a decidir, però que és un projecte territorial sobre Catalunya i l'estat espanyol, que és eh, absolutament eh, diferent del que, del que plantegen ells. Si tenen un projecte tan clar, per què vostè sobre el dret a decidir va dir que s'abstindrien sempre des del PSC? Doncs, miri, perquè nosaltres vam, i ho vam dir clarament en aquell moment, vam dir, escolti, vostès han privatitzat el dret a decidir. Nosaltres pensàvem i pensem que aquest és un tema col·lectiu, de tot el Parlament, i que aquest debat, aquesta, intentar arribar a un acord, s'hauria d'haver fet amb totes les forces polítiques del Parlament de Catalunya. Un debat més ampli, més obert, eh i per tant nosaltres vam entendre que això s'havia privatitzat amb les forces polítiques que donen suport al govern, com l'Agència Unió i Esquerra Republicana. Vostè sap que nosaltres hem eh, fet propostes en el sentit d'arribar a amplis consensos. Vostè sap que vam fer fins i tot una proposta d'arribar a un govern d'unitat nacional. Sí, però vull dir, era la és molt greu. Era responsable la postura de l'abstenció en tot, que vostè va manifestar. Nosaltres vam dir, eh, sí, era un camí en el que es es marcava una distància en el que estem veient que passa en les forces polítiques de Catalunya. Ni volem quedar-nos mm, eh, aturats en una situació com el Partit Popular, que sembla que ja li va bé, ni volem anar cap a l'independència. El nostre camí és aquella tercera via que havíem comentat alguna vegada. Eh, nosaltres vam dir que hi havia excepcions en aquesta abstenció. Una excepció, home, que se'ns proposés, se proposés alguna cosa que fos il·legal, se'ns proposés alguna cosa que no tenia que veure amb el amb el amb amb inicial sobre el dret a decidir o que votaríem que no, que votaríem que no o que se'ns proposés alguna qüestió que formés part del nostre propi programa, però vostè imaginis que aquest aquest document es canvia i es diu, "Escolt, nosaltres el que volem és una consulta legal acordada, vinculant". Sap que necessita per a una consulta legal. Cap PP i PSOE i votin a favor vostè creu sí, sí. que avui amb la majoria absoluta del PP i amb la posició del PP això és plantejable? O és assumible? O és aconseguible? Però és que, miri, aquest és el, seu, és el projecte d'aquestes forces polítiques. Nosaltres ho acceptem com una opció, com una opció, com li deia abans, aprofundiment democràtic. Però ja li dic, nosaltres tenim un altre projecte, que és la reforma constitucional i avançar cap a un estat federal. En parlarà demà pel, amb els companys del PSOE d'això? Efectivament, sempre hi parlo. La corrupció preocupa <coughs> molt a la, a la ciutadania. El cas Pallarols, per exemple, posa de, de manifest doncs, que ja hi ha hagut gent que s'ha declarat culpable d'uns de, de fets que han portat a un finançament irregular de la Unió Democràtica. Com ha d'actuar la política davant d'aquests fets? Perquè al final vostès són els que no han volgut una llei que eh, criminalitzi el finançament irregular dels partits. Els partits formen part, han de formar part de l'estructura democràtica d'un país, i això té uns costos. Uh -huh. eh? eh L'alternativa a la democràcia és alguna cosa que ja vam viure aquí i que no ens va anar gaire bé, que va ser una dictadura. Per tant, eh, hem d'actuar amb transparència i els partits necessiten un finançament, que és el que és, i a partir d'aquestes regles clares i transparents, doncs que tothom actuï eh, de manera, evidentment, dins d'aquesta normativa no només dins de la norma legal, sinó també des, de la, des del punt de vista de la norma moral. Sapiguem que hem de garantir la presumpció d'innocència, sí que li he de dir que quan es demostri que una persona ha fet una irregularitat eh, legal, i això les lleis no ens ho podran permetre, però també moral... Però i poden això... poden canviar la llei, poden fer una sí, llei sí, sí, pel, sí, per sí. finançament però, irregular dels partits. Per això li dic, tant de finançament irregular com de comportament irregular, Eh, de fet, nosaltres tenim un, un codi ètic en el nostre partit que planteja aquests aspectes. Eh, I jo crec que el càstig ha de ser exemplar. En el món de la política, però també, fixis, en el món de l'economia. Nosaltres, en el cas dels bancs, hem vist exemples de persones que han fet una pèssima gestió que hem hagut de pagar entre tots i que es belluguen amb total impunitat amb uns sous o amb uns, eh, sí, sí. amb uns recursos impressionants i que, a més a més, escolti, fan eh, ostentació d'aquest po poder econòmic que conserven malgrat els seus, eh, els, la seva mala gestió. Jo no li parlo de gestió irregular o sí, il·legal, sí. sinó mala gestió. Eh, per tant, necessitem una dosi de moralitat que ha de començar per la política, evidentment, però que també ha de començar per molts altres sectors de la societat. Senyor Navarro, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. De dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai. Cataluña Radio.